Cabran Joan. Sí. Molt bé. Va bé, ja ho farem una millor. Vaja. No duia cotxe. Ah, no, però clar. Perquè de l'ànima em surt. El camí sempre se me fa molt dur per anar a estar amb molt bons amics. Molt bé, molt bé. Va anar, el primer de tot, a la cabaneta, perquè li varen dir que hi havia un gosador molt bo que li deien la Montjoan Ringo. I ells van agafar els atapins i se'n van aixar per la cabaneta, van agafar molt d'any, van enganxar la somera. Ari, quan se va arribar allà va trobar un home i va dir l'home en Joan Ringó, diu en el final d'aquest carrer, aquella lota que agrena la carrera és la seva via. Gràcies, gràcies. I va patir cap allà. Quan va arribar a l'Ibòsquia sou la seva via, de mestre Joan Ringó, aquell que té tremolor i que quan don sempre somia. I aquella lota s'atura de grana i li diu sí que ho són la seva via, per defensar el dos i perd. Però sant més ell quan dorm i somia, que vos quan estan despert. Molt bo! I de vol, va partir cap a Sineu. I si aneu... Vos, conyac... Sí. Llavors va partir cap a Sineu. I a Sineu li van dir que no tenim gosador. Com més hi ha una lota que si mateix en sap un poc. Però son pare no la deixarà venir. Perquè és un pagueïdora. Però que no ho poden provar. I ho guarda. I se'n va anar a ser xerrar. Ha vingut un gosador de ciutat i vol gosar amb tu. Son pare diu, no, perquè no. Sí, mon pare, jo hi vull anar. Diu, no, perquè te dirà una grosseria. Tu t'empalleiràs i ja tenim espartel. Diu, jo estic curada d'espats, a mi me poden dir el que vulguin. Son pare li va dir, jo ara te començaré unes loses a tu. I si tu te quedes aturada no hi aniràs, ja em pot fer gots. Però si la me continues, t'hi deixaré anar. I son pare li va dir, que pallaries estar a davall un home d'esquerra. I ella va dir que m'andàs per la pantafana, en sa garrot despixar, i que m'hi fessin estar, com un barco al mig de mà que li fan fer quarantena. Tiri, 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 tiri. Quan passa el meu escapet.
quan va ser el cafè, aquell home quan la va veure li va dir jo he vengut de ciutat i he vengut per glosar cineu. Però la cosa que em sap més greu és que el company escriballat. I ell li va dir, si el company ho escriballat, ho vas per naturalesa. I d'aquest mal de riesa ningú més n'ha curat. I ell s'hi va arrembar molt i li va dir, vida trista, vida trista. Vida trista ja va dir, que pagaria tenir ropit dos pan ben llarg que la vista. I ell va dir, si vos pagaríeu tenir ropit dos pan ben llarg que la vista, jo voldria tenir un trau, estrau, per associar aquest brau, dos pins més gran que la mà. Era un que quan hi va haver el moviment a Mallorca, li deim el moviment de la Guerra Civil. Va passar un poc el que passara, que tots els que no servien per res a que se anaven a l'Ajuntament o a la política. I ell va fer una glosa, perquè Maria estava dividida en aquell temps com en dues parts de poble, una que es deia Maria i l'altra Serraval, que era un carrer molt antic i molt important, i els serravalets se resistien a abandonar els serravalets i no volien ser mariàndols, i els mariàndols eren mariàndols, i durant molts anys hi va haver Maria i Serraval amb quanta ideologia i mentalitat de poble. I aquest home, que era un home molt objectiu, va dir, n'han entrat en el poder un quants tocats d'aigua sal de Maria i Serraval. I ja no és res més mal que voler ser i no ser. Va ser la darrera glosa de la seva vida i va ser fetent matemàtica. Va dir, un barco on arriba a port, l'altre que a la vorera, i demà sentiran a dir que en Pere de son estalat en mort. Estic pensant cada dia les pessetes que tindria si jo era milionari. Com que no sé llegir ni escriure, hauria de comptar els dits. I els qui em vou se fot a riure van bataquir tots amb fits. Perquè en parlar de milions hi ha un gros caramull. Quan jo hi penses el camp avull, el mateix que aquí el d'Arons. De mi no sabrien notícia, ja m'haurien duit a la fossa i encara no hauria tret aclarici d'una quantitat tan grossa. Me dirien bon dia, tengui don Miquel. Hola, què tal, com li va? Ven que fer-li una visita. Si algo de mi necessita, feines me pot mandar. Oh, jo veig que en el camp tinc un tractor i amb aquest tractor pues, m'hi fas hores. I la glosa diu el següent. Aixancat a damunt la mula de ferro, fent voltes pel cementer. Me sent un gran parer amb més collons que un berro. El meu concepte de la vida és molt elemental, molt senzill i molt pragmàtic. La majoria vivim en la idea de que per triomfar el que s'ha de fer és aconseguir tenir molt. I aconseguir tenir molt no és altra cosa més que aconseguir ser molt tingut. Perquè el que nosaltres creiem que tenim és el que en realitat mos té a nosaltres. Nosaltres mos anem i tot el que creiem que tenim queda. Per consiguent, no tenim, sinó que mos tenen. Dic un parell de frases juntes i no m'entenen. I després, quan les explico, se'n donen compte que, a més de baixar-les bé, és que no m'havien entès. I les frases aquestes són Sacernat, sorombams remusats, rectet teus, està la matzà. Un sacernat és un saco apolillado. Un sorombams és un corxo con anzuelos. Rectet teus és riego tus macetas. I està la matzà és estar en el mar etzà. Ok. Torna-ho a dir. Sacernat, sorombams, remusat. Rectet teus, està la matzà. Ho diu ben clar i ningú t'ho diu. Diu, dolç com sa mel,
lluent com mil llumetes. Tot ple de floretes està el camí d'espinar. I quan per ell un se'n va, sembla caminar per un camí del cel. D'aquest món res m'honorem quan m'on anem. Per lo tant, estem que hi siguem, aprofitem. Fegem lo que puguem i en allà ja ho veurem. Molt bé. Amén, amén. Home, els catalans presumeixen de voler parlar de les illes, o sigui, de Balear com una cosa seva. Volen imposar el català a les illes que són nostres. I no tenen gens clar ni una mica el que més haurien de tenir. Que nosaltres no solament no parlem el català, ni tenim res que volen ser els catalans, sinó que ells són uns individus que parlen un mallorquí mal xerrat. Adiós. I llavors no han d'oblidar mai, no han d'oblidar mai, que sempre els estrates de mando, de govern i de categoria són els que defineixen les situacions. Que jo sàpiga, Catalunya no ha passat mai de comptat. Mallorca està reinat. Per tant, un compte sempre ha d'estar en ordre del rei. Així que nosaltres tenim molt per damunt dels catalans, per molt que els catalans vulguin girar la truita. Molt bé! Bravo! La vida és un món ple de felicitat si la saben viure. La vida és una vall de llàgrimes si no la saben entendre. Cadascú que prengui per allà on vulgui. Jo crec que el que val és saber per quin camí s'ha de caminar. Els qui cerquen els camins bons, bon camí la tenen. I els qui no en saben, ja faran el que podran. Tropecen. I probablement treballaran. Resumint. La vida és un tango. La vida és un tango. I els qui no l'entenen, un perdó largo. Afecto para mi buen amigo Miguel Fontirrots i Firmat. Els americans. Molt apreciat. Això és un llibre que he escrit i té a la contraportada un petit poema de quatre versos que resumeix l'essència del concepte de lo que el llibre vol donar a entendre i vol posar de manifest. I diu, la mente des de su immensidad aflorar puede argumentos que sean válidos inventos para mejorar la humanidad. Això és el resum final del llibre. I se titula el llibre? Es diu Manantial. Manantial. Que l'ha escrit en Lluís Pinya, el nostre amic. I diu, hombre de formación poliédrica, Juan Vergas, ha pasado por diversos estudios que han configurado su carácter. Los estudios de magisterio le dieron un amor por el saber y el conocimiento que hoy todavía perdura, juntamente con el respeto al saber y al maestro y su desprecio por la incultura y la falta de educación. Si no se devuelve el respeto y la obediencia al docente, mal porvenir le espera a la gente. Això és una frase del meu llibre que he adoptat en espanyol. Los estudios de filología y del lenguaje le llevaron a ejercer durante unos 13 años la labor que probablemente más le ha reconfortado a lo largo de su vida, la de profesor, aunque, mejor dicho, la de maestro. Dice él, la ignorancia es una gran fuente de atrevimiento y bien sabe que esto es algo absolutamente en boga en estos tiempos y a lo largo de este libro existen muchas referencias de la importancia que da al saber, al conocimiento, a la humildad del sabio y a la prepotencia del ignorante. Juan detesta a los ignorantes que pretenden deslumbrar y a los imbéciles que no dudan en ridiculizarse a sí mismos. Decía Martin Luther King, no me preocupa el grito de los violentos, de los corruptos, de los sin ética. Lo que más me preocupa es el silencio de los buenos. Juan es uno de los buenos que no guarda silencio. Juan, a ti te digo, hacer un amigo es una gracia, tener un amigo es un don, conservar un amigo es una virtud,
ser tu amigo es un honor. ¿Sabes, Prado, el peño de espíritu?